Màgiques? Vinga, va. Ahí està, les paraules màgiques. Preparats. Debutant en aquesta plaça, l'any passat, un dia 6 de març. Benvinguts, amics de la pirotècnia Camp del Túria.
comunitat valenciana. I peladinera. Perquè peladina és una tira, no. No. M'ha agradat molt el principi, és començar, entrar que són tradicionalment, se feia antigament les mascletades. Si antigament les mascletades començaven fent el joc de traques. Taca, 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 taca. Havia de fer honor a la traca. A la traca que s'han fet.